molts anys que jo no venia al Palau, m'han tornat ganes de tornar. Venia amb la nebodeta, que és una fanàtica del bàsquet, és genial, i superbé, superbé, i el Pierre s'ha portat molt bé, gràcies. Gràcies per tot. Pues em sembla superbé perquè penso que és una bona iniciativa per venir a veure el bàsquet i fomentar-lo, ja que és un esport molt bo, d'equip, i que té molts valors per la canalla i per tots. Molt guai. M'ha agradat molt i el Pere Oriola s'ha portat molt bé amb nosaltres. Em sembla, la veritat, una bona iniciativa, així els aficionats poden gaudir del bàsquet, jo crec de bon bàsquet, i a sobre després que puguin conèixer els jugadors, jo crec que sempre és una bona iniciativa, a la gent li fa il·lusió, li fa gràcia poder veure una miqueta el nostre espai i a sobre compartir també amb ells una mica aquest feedback, de parlar una miqueta amb els aficionats, amb la persona elegida i passar una bona estona. Molt bona, sempre la veritat són molt agraïts, jo intento sempre que se sentin a gust, que se sentin bé, que els agradi el que els hi puguis regalar, sigui una samarreta, unes bambes, i que l'experiència, com he dit, sigui bona i que hagin estat molt a gust.